Som a casa, com veieu, amb aquestes línies de baix memorables i també aquestes guitarres i aquest feeling implícit que contenen les cançons del nostre convidat d'avui. Teníem moltíssimes ganes que això succeís perquè el trobàvem molt a faltar. De fet, és el músic, crec que és, hi ha quòrum al respecte al programa, que trobem més a faltar dels últims anys. Sí. Feia molts dies que esperàvem nou material del Ferran Palau i per fi el tenim assegut aquí. Ferran, bon dia, estimat. Bon dia, bon dia. Jo també us he trobat a faltar una mica. Tu també, perquè feia un rato que no venies. Sí, 2021, pues, devia ser. 21. Un rato 21. Llarg, sí, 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 feia bastantíssim. Doncs aquest és el que va ser l'únic avançament del nou disc en Ferran que es publica avui en físic, no en digital, en físic, i que es diu Plora aquí. Avui, en format físic, dijous 23, aquest mes, a totes les plataformes digitals. Per tant, si voleu el disc de moment, el podeu comprar en vinil i en CD també, Ferran? Sí, CD. En CD també. Primer de tot, on plores tu? On és aquí, concretament? S'ha de plorar sobre la galeta del disc, del vinil? Jo ploro a Montserrat, és el meu lloc de plorar. Te n'hi vas? Bueno, jo vinc allà, per tant, quan ploro estic plorant a Montserrat. Bueno, ja, però vull dir que pots sortir de casa i dirigir-te cap a una pedra que t'estimis. És el lloc on vaig quan tinc dubtes existencials o quan m'ha passat alguna cosa i necessito com respostes d'algun puesto. Quan vius allà és com que ets una miniatura, no?, davant d'aquella immensitat, sí. I és un bon lloc on anar a plorar. Has vist la Messias? Perquè de cop... Jo amb la Messias, o sigui, em va encantar, però em va fer molta ràbia, també. Bueno, és una bona manera de reaccionar-hi, eh? Sí. La part de la ràbia, que potser no s'ha dit tant. De dir, hòstia, això hauríem d'haver fet nosaltres. Han hagut de venir de Madrid a fer això. Però oi que és l'univers Ferran Palau, l'univers Javis? Si algun lloc podien col·lidir... És que era extrem, extrem. O sigui, sectes, a Montserrat, Omnis... Sí, gent rara, sí. I, a més, hi ha escenes allà que jo he viscut en primera persona d'adolescent. What? Com ara quina? Doncs quan van encrepar la gent que es reuneix per tenir reunions sobre Omnis, que arriben uns quillos i els increpen, doncs jo he estat en una d'aquestes increpades. Jo no era el que increpava. Tu eres l'increpat. Jo estava allà. Allà d'espectador. Jo estava allà amb la meva època fumeta, amb els amics que anàvem allà a mirar on és. Un NPC, no? Estaves allà en plan, bueno, a ser burro per part d'aquells quillos d'increpar, bueno, aquí sigui, però aquella gent que va fer les seves coses. Hi havia el senyor Grífols, que era l'especialista. Sí. Ell sap sempre per on passa cada ovni. I llavors, clar, tenia aquesta cosa freak, i en aquella època, de més, a la tele estaven molt de moda els freaks, no? Hi havia aquests programes nocturns que treien... Sí, el Cárdenas i companyia. Tot aquest rotllo, llavors hi havia aquest cachondeo, no?, d'aquesta cosa de que si és una eminència, però al mateix temps és un friqui i la gent se n'enfotia una mica. Bé, tornem al disc. Es diu Plora aquí i l'hem llegit com una carta d'amor. Aquí, vale. Una carta d'amor. A què, exactament? Ho és? Hòstia, no ho sé. Bueno, clar, jo no me'n recordava del moment de fer-li una entrevista al Ferran Palau que em digués, no ho sé molt bé, perquè escric de manera quasi automàtica i quasi màgica, clar, que és el que et passa sempre. Sí, però, ostres, escric així i suposo que tot surt de coses que he viscut jo, amb la meva família, de pel·lícules que he vist, d'escenes, d'amistats, de moments... Vull dir, de tot allò es va quedant aquí dintre i després surt amb cançonetes, però no sé d'on surt cada frase ni per què escric una cançó, això no ho sé. Jo sí que m'he quedat amb un dels temes que m'han semblat més transversals al disc, vale. i que a mi, bueno, sóc jo literal, que és quan tu no hi ets, quan ella no hi és, en aquest cas, sóc pitjor persona. Sóc un imbècil. No em cuido, no tiro endavant. Estic aturat. I això apareix a més d'una cançó, Ferran. Pot ser? Sí, totalment. És que em passa així, quan la Lluís marxa de viatge... La Lluís és la seva parella que tenim aquí, sí, aquí li enviem un petó enorme. I el Leo, també, quan se'n van, hi ha dos o tres dies que estic guai, m'encanta estar sol a casa, i em poso les meves pel·lis i tot. Però després ja comença a passar això, saps? Tot es comença com a desmuntar, em llevo de mal humor, no sé, em trobo malament, saps? I em començo a trobar malament, i si s'allarga fins a 15 dies, que això ha passat en algun moment... Uau! I devia ser quan vaig escriure aquesta cançó, doncs llavors ja és com m'estic tornant boig, saps? Bueno, hi ha una cosa molt heavy, però que crec que és com biològic, que no sé si teniu coneguts que els hi ha passat que o avis o gossos, que en tenen dos, i mor un, i al cap de 15 dies mor l'altre. Un segon, que
No, ah, sí, saps? Sí, sí, això és molt fort que passi. Sí, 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 sí. Això passa. No, ho entenc perfectament, i més quan portes ja molts anys amb una persona que t'has mimetitzat i formeu part de lo mateix, no? I és com... O això ho descobreixes això. Un altre motiu de la vida, com el senyor gran d'App, de la pel·lícula, de Pixar. Què descobreix el motiu de... un nen. Sí, un nen, bueno, no? Sí. Un nen que l'enriqueix d'alguna manera. Ah, és veritat. També hi ha una part infantil en aquest disco, entenc, o una part adolescent, no? Que és la que sempre portes allà, com a la motxilla. Sí, no sé fins a quin punt és infantil. Jo diria que... Bueno, sempre em veig en aquella època com molt madur, i en aquesta època doncs, potser poc madur, saps? En algun moment de la vida vaig estar alineat amb la meva maduresa, però... Ara on ets, Ferran? No sé, diria que si estic mirant pel·lículetes de monstros, com quan era petit, i fent ninotets i així, doncs d'aquesta... No sé on estic. Però sí, hi ha aquesta connexió que jo mai l'he perdut amb... Mai he deixat de ser la mateixa persona que era quan tenia 10 anys. Va, és així. Sí, sí, Sóc la mateixa persona, exactament. Aquesta es diu Un segon. Això ho esteu sentint avui per primer cop, oients. Perquè tu ets així. Hi ha una altra dimensió on tu i jo no som res, però si ens haguéssim vist, hauria sentit aquest neguit que tinc. Parlant de monstres, tenim una usuària a Twitter, la Miau, que és oient teva i fan nostra, que et pregunta qui hi havia dintre de l'os de Aquí no hi ha truc, fent referència al single Aquí no hi ha truc, que surt un furri, suposo que vol saber si a dintre hi anaves tu o un actor de monstres, i aprofita per afegir dues preguntes més. Si estàs content, aquesta cosa és com molt genèrica, i una més concreta, que és quan vens a Tarragona. Pregunta que haurà de ser determinada amb espai i temps, també. Per què no vols començar a respondre? Doncs a dintre de l'Sniff hi ha un col·lega que és ballarí. Sniff és el personatge, diguem-ho bé. Sniff és el personatge, que es diu Robert. Ell és ballarí, artista corporal. Robert and me! Ha fet una gran feinada donant-li vida a aquest monstre, perquè encara que sembli mentida, és molt difícil moure's allà dintre i donar-li una personalitat i un caràcter, i s'ho ha currat moltíssim. Després, què més m'havies preguntat? Sí, si estàs content... Estic de puta mare. Sí, i quan vens... Molt més content que mai. Ah, sí? Sí. Sí, sí. I a Tarragona quan hi vas, volen saber? Quan vaig a Tarragona, Lulis? Sí. Com? Desembre. Quin dia? No ho saps encara, eh? Sala? Se sap la sala? Zero? No es pot dir, Encara no es pot dir. M'estan informant des de... Però aniré, segur. Potser el saló de plans de l'Ajuntament. Sí, no és l'espai, no. Jo, tornant al monstre... m'agrada una mica l'imaginari aquest de monstre bo. O sigui, no em va fer la sensació que sigui... O sigui, és un monstre acollidor. Sí. És bo. És molt bo. Massa. És massa bo. Massa. Perquè rep hòsties. Això es anirà descobrint. Però sí, és una persona... Diguéssim que el que us puc explicar és que hi ha dos monstres. És una parella de monstres, una història d'amor entre dos monstres, però un d'ells té la necessitat de descobrir món i l'altre no. L'altre és molt prudent, s'amaga, saps allò? Vale. I passen coses. Això quan ho podrem descobrir i en quin format, Ferran? Això ho podreu descobrir a partir del dia 22. Sí. Es farà una estrena al Fenòmena d'un curtmetratge sobre aquests monstres. S'està petant, eh? S'està petant el Fenòmena, que ho sapigueu. S'està petant. Un curtmetratge dirigit per... Sí, dirigit per Pablo Maestres, que és dels millors realitzadors que hi ha en aquest país, que he tingut la sort de creuar-me amb ell a la vida i de fer-nos superamics. Ja vam compartir un projecte que va ser Flora a Caic. El doble videoclip. Sí. Prepandèmic. Prepandèmic, exacte. Doncs allò, bueno, ens va donar molts resultats, va quedar preciós, i ens va quedar la idea d'algun dia tornar-nos a juntar per fer una cosa encara més bèstia, més ambiciosa. I a darrere hi ha productores tan totxes com Roma, com Superprime, i és una gran producció. Però ens hem d'esperar en format videoclip, o aquí estem parlant de línies, de text, d'actors interpretant? Hi ha actors interpretant. I a banda cançons. Alguns us sorprendran molt. Sí? Sí. Hòstia, tio. Però... Fins on jo he vist, els monstres no parlen, fan sorolls. Fan sorolls, els monstres no parlen, no. I llavors hi haurà altres actors interactuant amb els monstres. Sí.
m'estic hypejant a sobre. Jo també. És que, a més, és una cosa molt forta, eh? Vull dir, no sé si s'ha fet mai a Catalunya una cosa com aquesta. Hòstia, Ferran, tio, quina il·lusió. Escolta, parlàvem d'això de donar vida als monstres i és, o a un dino de peluix, i és veritat que és molt complicat. Bueno, he dit de peluix com... És complicadíssim. Jo he estat un any amb el Pablo Maestres, amb l'Agnès Costa, que és una dissenyadora de vestuaris XL, de vestuaris com per òperes, per cine, com vestuaris d'aquests molt complicats, i el Pablo em va posar en contacte amb ella per treballar amb el disseny d'aquests monstres, i hem passat uns mesos doncs, veient com havien de ser, de quins materials s'havien de fer, com s'havia d'animar la cara, com s'havien de moure els ulls, com s'havia d'obrir la boca... Tot això és supercomplicat. Mira, jo penso en els Muppets, de seguida, no? Que no sé si ets, clar, ets fan o no dels Muppets, que molt... dius, com pot ser que aquests ninos t'estiguin transmetent tantes coses amb un moviment de cap, no? Una boca que s'obre, perquè sempre és la mateixa boca. Com pot ser? Bueno, una de les referències nostres amb el Pablo Maestres és Jim Henson, i el creador de tots els ninotets de les pel·lícules dels 80 i del Barrio Sésamo. Tim Fraga el Rock. Sí, exacte. Bueno, i això Jim també Henson, no està a La història interminable? No, perdona. El Laberinto. El Laberinto? I Cristal Oscuro. Oi que sí? Sí. Vull dir que el teu personatge una mica per aquí va. Absolutament inspirat en aquesta època i en aquestes pel·lícules. Clar, llavors hi havia una indústria d'això. Diguéssim que si tu necessitaves ninotets, doncs havies de veure com ho feia aquesta gent, per lo menos. I ara, com que fa tant de temps que estem acostumats al digital i que tot es fa amb ordinador, potser hem desarticulat una mica aquesta indústria de crear monstres mecànics i com s'han de moure i com s'han de veure a la pantalla. I a mi tot això em fascina, tot el que està fet a mà. Bueno, com amb la música, no? Que al final no hi ha res que estigui fet a l'ordinador, tot està fet a fora i després està treballat amb l'ordinador, no? Jo no perdria l'esperança, eh? Vull dir, com més s'han normalitzat els efectes digitals i la gent no els emociona tant, més tornen a sortir les titelles. Clar, jo crec que està passant una mica. La tendència és tornar allò orgànic, jo crec. Jo crec que ara mateix la tendència és construir els monstres i construir els bitxos i així, i després acabar-los d'animar digitalment. De fet, com diuen els entesos, un efecte especial és una combinació de tècniques. Veus? Per tant, si qui faci el millor ninot més digitalització a sobre, tindrà el millor monstre. I en el meu curtmetratge també hi ha animació digital en aquests monstres. O sigui, hi ha aquest suport. Té títol, el curt, ja? Plora aquí. Plora aquí, sí. Va, més cançons. Ara tenim S'estén amb flors, oi? Que la tenim preparada, S'estén amb flors. Atenció, això que és el que dèiem abans, declaració d'amor... i una persona que sense l'altra persona o sense un nucli segur es desfà. Vaig a contra temps. Vaig a contra temps. S'extinen flors, s'extinen pels vorals. Faig un esbós. Estic de cap per avall. N'he vist de tots colors i així m'he enamorat. S'extinen flors, s'extinen el teu pas. Faig un esforç, però estic lligat de mans sota el nivell del mar i no puc respirar. Contratemps quan l'altra persona no hi és. M'agrada molt una imatge d'aquesta cançó que deixes caure. Ferran, aquesta cançó es diu S'estenen flors, que és com estendré totes aquestes flors per quan vinguis que també ho tastis el que jo experimento. I m'ha enllaçat molt fort amb una cançó d'en David Cravent de Mishima que es diu Qui més estima, perquè... O la que punxàvem abans, que es diu una altra manera. Una altra manera? No, més o menys. Perquè hi ha diferents una maneres d'estimar. Una sola manera, exacte. No hi ha una sola manera d'estimar, no hi ha una sola manera de sentir les coses, i està molt bé que l'altra persona empatitzi amb tu, també, no? I una mica aquesta cançó m'ha portat cap aquí, em sembla una declaració d'amor preciosa, tio. Moltes gràcies. I la comparació amb Caravent, increïble, perquè em sembla dels millors lletristes que tenim a casa. Què volies dir amb aquesta?
És això una mica el que estic dient, és declaració d'amor. Es va acabar... Jo quan vaig començar a escriure aquesta cançó estava molt més desmuntada i no sabia ben bé de què anava, però sí que va anar agafant aquesta forma i al final vaig entendre que estava explicant el que acaba dient a l'estribillo, que és una frase que s'entén. Jo crec que és el primer disco que hi ha frases que s'entenen, que sí? Just ahir pensava això, Ferran. Pensava, li vull dir a Ferran que està una mica narratiu. Per fi! Per fi ha dit coses. No, és que sempre les diu, però cadascú se les interpreta de la seva manera. Aquest disc crec que és potser menys interpretable que els altres. Ja, sí, però és perquè he construït frases més llargues. Normalment també tenen sentit, però són més curtes. Sí. Són com petits haikus, un darrere l'altre. I aquí, en canvi, hi ha haikus més llargs i sembla que sigui més narratiu, però en realitat no és. Simplement hi ha desenvolupament una mica més llarg. L'amor segueix sent un parc i el bàsquet? Ho segueix sent, l'amor? Sempre, no? Vale. No, em quedo tranquil. Perquè ell era una cançó de frases molt curtes, no? L'amor és el bàsquet, i tant, que és el bàsquet. L'amor és el bàsquet tota l'estona, eh? I ara, Albert, que parleu d'això d'anar contratemps, hòstia, crec que és guai parlar de com t'has pres tu els tempos de la música. O sigui, perquè has tingut un peron gairebé desaparició. Sí. Com... O sigui, estem molt acostumats aquí de que la tendència de la penya de la nova fornada de música de single, i després fan dos EPs que igual són un disc. Bueno, és que aquí també, no és que a molts músics ens diuen això que diu la Mariona i tampoc és que els hi agradi, però ens diuen és que ens juga a la contra. No pots desaparèixer, no? Sí que es pot, però, jo crec que seguir la tendència és el que juga a la contra, perquè allò ho fan els altres. Si tu fas el mateix que fan els altres, difícilment destacaràs. Yeah. Però jo ja vaig fer això. Jo vaig estar des del 2018 fins al 2021 fent això, traient música a saco i sense parar de tocar concerts. En directe. Sí. 1000 concerts, 1000 discos, és veritat, en vas fer 3 en 2 anys. Sí, 3 o 4. Sí, des del Blanc fins al Joia, sí, 4 discos. Però bueno, era com una mena de trilogia o tetralogia que t'estaves muntant en aquell moment, involuntària. A mi no m'ho semblava, no? Simplement anava fent música, però bueno. Però al final va ser-ho, eh? Sí. Al final tots escoltes i tenen una forma. Sí, però va ser per la pandèmia, que va tancar un cicle, saps? Mm. No va ser una cosa meva. Això va passar així. Però el que sí que volia dir és que no sóc molt fan dels singles, de treure singles, perquè dilueix molt el discurs d'un artista, crec. O potser m'ho sembla a mi, eh? O em passa quan penso en la meva música i com la vull comunicar als altres, eh? Potser amb altres artistes no passa així. Com a oient et passa, però jo sóc molt defensor dels àlbums. Clar. Com a oient, també? Conceptual, sí, absolutament. Sí, eh? És a dir, jo... tu et fa il·lusió allò de compro el disc i me l'escolto avui per primer cop. Adrian Lenker, per exemple, de les meves artistes preferides. Que no sé qui és. La cantant de Big Thief. Ah, vale. Sí? Sí. Doncs ella va anar traient singles... Però i no... en solitari, dius? Sí, va anar traient singles i jo era rotllo, no me'ls escolto, fins que no surti el disco, i quan va sortir el disco, i també la Luis me'l va regalar, doncs em vaig posar a l'àlbum i em vaig tirar allà dintre i em vaig ficar dins el seu món i... Per això he fet lo de treure el disco abans que el digital, saps? Perquè és com una... És un gest d'amor a la gent que fa aquest acte d'amor per la música, saps? Uh-huh. Aquest ritual de posar-se un àlbum sencer, també és un gest d'amor a les botigues, de discos... És com quan surt una pel·lícula, durant uns dies està al cine, no? I després ja la posen a on sigui. Bueno, últimament a vegades no, però sí, anem fent. Però aquesta és la idea. La tendència encara està allà, sí. Aquesta és la idea, de que no es perdi el ritual màgic d'anar al cine, no? Pues amb els discos, que no es perdi el ritual d'anar a la botiga a buscar-lo. Vinga, va, i posem més cançons. Aquesta es diu Avui. Tinc una fam que em neix a dins del cor. I amb el terra ben xop he caminat fins al final del bosc, on es torna més fosc i ocult. Avui seràs el fang que frenarà els meus peus perquè no pugui escapar-me de tot. Avui seràs la sal que em curarà la pell. Tinc un pressentiment. Tinc un diamant clavat al mig del front. El té clavat al mig del front. Aquesta imatge me la podries explicar? O aquesta no?
tinc un diamant clavat al mig del front. Sí. Pues, vaig veure una foto d'un rapero que s'havia posat un diamant al front. Doncs m'agrada. Verídic? No m'estranya. Diamant verídic o diamant fake? No, no, devia ser un diamant taco. Ah, 24 saber... cas. Clar, clar. Vés a saber el que valia, saps? Escolta, parlem de les tasques de... que ha fet cada músic en, el, en, el, en aquest art, en l'art de Plora aquí, que és el disc d'en Ferran Palau que avui us estem descobrint, perquè, és clar, veníem de, del hype màxim que deia la Mariona, no? De saber que ens arribaven veus, que tenies una persona que t'ajudaria a partir d'ara, que és el senyor Chen, amb qui no havies treballat mai. Recordeu el senyor Chen, que és en Martí, aquest músic que ve del hip-hop, aquest músic que col·labora amb Lil Dami, aquest músic que a tot arreu on va fa beats increïbles, i pensàvem, ui, molt de rap aquí, tot i que sempre t'hem notat una patina rapera de tu, perquè ho ets una mica de rapero sense voler, i pensàvem, què farà el senyor Chen? Com li canviarà el rotllo? I hem dit des del principi del programa que ens sentim a casa, les cançons, però que hi ha alguna cosa del Chen que apareix per allà, que va florint. A tu t'ha passat, Mariona? Jo és que a nivell sonoritat ho he notat molt, però si tu coneixes el... O sigui, si tu coneixes el senyor Chen, et fas una imatge. Però quan coneixes el Martí... Sí. Te n'adones que s'assemblen molt al Ferran. O sigui, a nivell d'essència, o sigui, si diferenciem forma d'essència, són molt similars, jo crec, al Martí. Amb què us assembleu? Que em fas que sí amb el cap? A caràcter, crec. Saps quan ets compatible amb algú? Quan et coneixes amb algú, connectes ràpidament i ets compatible, i parles el mateix idioma, comentes històries de discos, de pel·lis, de... i tot, tots dos no ens coneixíem entre nosaltres, però de cop el nostre imaginari era similar, doncs això va passar molt. Jo no ho feia, eh? Perquè jo el Martí el veig com més expansiu, no? Que no pas tu, no? Un tio com més obert, no? Com més de cridar l'amor als quatre vents, i tu et veig una persona més continguda. Bueno, cadascú amb el seu caràcter, vale, però... Però hi ha un fondo que és clar, també connecto molt amb la Luís i som molt diferents, no? Sí que és veritat que sou diferents. Sí. Normalment els pols oposats també no tenen aquesta cosa d'atracció. Bé, hi ha el Chen, hi ha en Jordi Matas, el teu cosí i, sí, i com sempre, mà dreta de tota la vida. També hi ha en Joan Pons per allà, al mig. Sí, també. Què ha fet cadascú? Hi ha figures delimitades o es fonen la figura del productor, el músic, l'intèrpret? Jo volia que aquest disco fos molt divertit de gravar, saps? I no posar-me cap idea preconcebuda de com havia de ser i no sé què, anés agafant forma, no? I el primer que vaig fer va ser quedar amb el Joan Pons i amb el Jordi Matas i tocar les cançons a casa. Sí. Ensenyar-los-hi, no? Són així, i ell posa el Joan a la bateria a tocar una mica. Joan, són les bateries seves? No, les bateries les vam fer entre el Chen i jo, però les vaig gravar amb el Joan. És un lío, ara t'explico. Vale. Llavors, després de fer aquesta preproducció, me'n vaig anar amb el Joan Pons i vaig gravar guitarres acústiques, les meves veus, sí, i bateries, vale, i samplers de bateries, i grups de bateries per després merdejar-los. Vale, i llavors me'n vaig anar amb el Chen, i amb el Chen vaig fer producció. Vale. I que agafés un caràcter. Allí és quan vam veure la nostra fórmula màgica, que era agafar el meu punt de partida, d'on partia jo, que era joia, que era una cosa molt folk, sí, i mesclar-ho amb un so hip-hop, com molt cru, molt pla, molt a la cara, amb les bateries i les veus molt altes i les parts harmòniques més filtradetes, més gastadetes, sí, més enrere. I vam estar una setmana treballant i va ser superdivertit. És que m'ho vaig passar de l'hòstia, sí, saps? Sí, sí. Em va encantar treballar amb ell. I llavors va venir un dia el Jordi Matas, es va gravar els baixos, després me'n vaig anar a casa del Jordi Matas, vam gravar les seves guitarres allà. Després vaig tornar al Teatre de Calaril amb el Jordi i el Joan Pons a escoltar el que havien fet i a apuntar idees i no sé què. Me'n vaig tornar una altra vegada amb el Chen, vam rematar aquesta producció i llavors me'n vaig anar amb l'Inner Cat a donar-li aquest so tan de puta mare que té el disco. Déu-n'hi-do, eh? És una passada d'aquí. El perible, i que divertit alhora, no? Superdivertit. És que no volia tenir la sensació de estic gravant un disco, estic gravant el meu segon disco, saps? És molt guai. Veus aquí, Albert, hi ha una cosa que a mi em connecta, que el Chen té una cançó que es diu No matis el nen, sí, i a mi em fa la sensació que aquest disc ha estat No matar el nen, al revés, com reviure'l, no? Recuperar l'imaginari dels monstres. O sigui, ara, que deies, vaig a la casa de no sé qui gravar, tal, no sé què. Per mi, us imaginava fent festa de pijames, tocant, sí, saps com? És que tal qual, eh? Tal qual així, saps? I és recuperar una mica la infantesa i aquestes... el joc. Clar, perquè de cop, ara, quan ets gran, pots fer tot allò que volies fer quan eres petit, però tens els mitjans. Exacte. I tens a la gent, i coneixes a la gent. I, a més, jo tinc la sort que a mi se m'acosta gent molt talentosa, sempre. Saps? Per algú serà, també. Bueno, jo crec que és bollo i està en el puesto indicat, en el moment indicat. No, però em recorda això, que tu anaves a casa d'un amic
Jo me'n recordo que tenia un amic que tenia una amiga i podies fer els primers sintetitzadors i jugàvem tota la tarda. Has fet això, el que diu la Mariona, és veritat? Sí, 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 totalment. Aprofitar-te dels teus amics. I donar-li molt poca importància a... Saps allò de... Jo sóc molt friqui del so, cuido molt la textura i tot això. Però volia connectar molt amb aquesta primera època meva d'anímic, quan no tenia ni idea de com es feien les coses. I volia utilitzar gravadores de caset, volia passar sons per la cinta del Joan, coses gravades amb micros de merda de 20 euros, sí. Guitarres que estan en el disco que estan fatal gravades, saps? I tot això anava creant aquest so com, bueno, que s'identifica, no sé, que sí. Té personalitat. Trobo que... ara aquí a Catalunya, per exemple, la música, hi ha com molta efervescència musical, i això és molt guai, sí. Però en quant a producció, sona tot massa guai, sona massa bé, saps? O sigui, hi havia alguna cosa de quan no teníem ni idea de fer discos, que accidents o simplement els errors a vegades són les característiques que, no, que destaquen d'un artista. Sí. I com que ara l'error a l'ordinador te l'elimina, amb un plis, tothom s'afina la veu automàticament, saps? No, autotune n'hi ha. No, mai. No, A la veu, no. Bé, també s'ha de cantar com canta en Ferran. Jo puc utilitzar l'autotune com a instrument, m'encanta l'autotune. Però com a veu, no. Però per afinar-me la veu... Per autocorregir-te, no. No, jo prefereixo repetir la toma i afinar, saps? Ja està. És que jo ara estava pensant, i una vegada vaig anar a casa teva, a casa dels Anímic, quan vivíeu junts. Sí, i recordo que tenia... me'n recordo. Sí, hòstia, hi havia una recreativa... Hi havia... Allà, sí. Que no sé qui la tenia. Una a Juanjo. A Juanjo tenia una recreativa. I llavors recordo que teníeu, em sembla, la taula de mescles a dalt, pot sí, ser, sí, sí. I a baix gravàveu. Gravàvem a tota la casa. Era com que al primer pis hi havia una taula de mescles, l'estudi, diguéssim, i llavors per tota la casa us aneu repartint. I em connecta molt això amb en Joan Pons, que el Teatre Caleril aprofita les reverbs naturals, etc etc. No? És que venim del mateix lloc, llavors... Aquesta escola. Allà vam fer... Clar, allà vam descobrir coses, trucos, que no hem deixat mai d'utilitzar, no? Tot i que la tecnologia s'ha democratitzat molt, i ara tenim eines que no teníem en aquell moment, no deixem d'utilitzar les coses que vam aprendre aquells anys. Ferran, se'ns ha acabat el temps, tio. Vale. Estaríem la vida i mitja aquí. Sí que podem dir que seràs... quan és? Demà passat a Vilafranca? Demà passat. Ressons. Sí. És en banda? No, és un acústic. És un acústic. Serà llavors... el primer concert en un any i mig. Sí, I aquesta tarda... Nervis? Albert, aquesta tarda, al vespre a les 8. Aquesta tarda Ultralocal, això és signant fortíssim. Signant vinils i tocant cançonetes allà, amb la bona gent d'Ultralocal, que són uns herois són locals. Són els millors. Llavors, sé que te'n vas a l'Enderroc, a la Fira de Discos Elio Gabel, i sobretot l'11 de maig, allà et veig, a l'Embassat de Sabadell. Allà sí, en banda, no? Allà sí, en banda, sí. Banda tradicional o hi haurà més gent? No, tinc una nova banda, de fet. Sí? Sí, tinc una nova banda. És el Malcus i l'Emili dels Pino. Sí, el germà de l'Emili, el Jordi Bosch, Pino. El baix. Sí. I Jordi Matas, com sempre, a la guitarra. Jordi Matas, que no falli. Sí. Molt bé, Ferran, t'estimem, gràcies per venir. Jo a vosaltres, adeu, gràcies a vosaltres. Oients, escolteu aquest disc.